Des de l'Ajuntament de Vilafranca i amb l'ajuda de la gent del nostre poble, anem a fer que les activitats no paren. Així que ja ho saps, Vilafranca es queda a casa. Hola a totes i a tots. Soc Guillem Monferrer Milian, tècnic de turisme de l'Ajuntament de Vilafranca. Aquest cap de setmana continuen les activitats culturals al canal de YouTube Vilafranca es queda a casa. Per això, la regidoria de turisme també es vol sumar a aquesta iniciativa, amb l'objectiu de posar en valor el patrimoni històric i artístic del nostre poble, donar-lo a conèixer i, en definitiva, dinamitzar el confinament per l'estat d'alarma derivat de la Covid-19. Avui us parlaré del retaule de la Mare de Déu del Llosar, que Valentí Montoliu va pintar l'any 1455 per a la seva ermita. Aquesta presentació ha sigut possible gràcies a la col·laboració de Maria Vicente, que m'ha facilitat les fotos del retaule que va emprar per al seu treball de fi de grau de FG i pel qual va rebre el Premi Explorador Andrés l'any 2017. Diu la tradició que la imatge de la Mare de Déu del Llosar va ser trobada per un llaurador que estava llaurant amb 2 bous al camp. Aquest va observar que els animals es paraven i, obeint a un estrany impuls, s'agenollaven. La reixa de la ladre havia ensopegat amb un objecte dur, que era la cara d'una imatge, coberta per una llosa. La impressió del llaurador va ser gran i l'alegria major en contemplar la bella imatge de la Mare de Déu, amb el nen Jesús als seus braços. El llaurador va comunicar aquesta troballa a tots els veïns de Vilafranca i una vegada va ser proclamada patrona del poble, va començar la gran veneració que li professen. La Mare de Déu de Llosar pot considerar-se com una de les primitives imatges d'estil gòtic que es conserven a la comarca dels Ports. La fe que van depositar els veïns de Vilafranca en aquella Mare de Déu va motivar que en el mateix camp on es va trobar s'alcés una ermita d'estil gòtic, per a honrar-la, albergar-la i venerar-la. I es va encarregar a l'artista Valentí Montoliu que pintés un retaule gòtic per a l'ermita. Amb el pas dels segles, la primitiva ermita de Llosar es va quedar menuda i a meitat del segle XVII es va construir l'actual, d'estil barroc. Durant les obres del nou temple, el retaule de Valentí Montoliu es va traslladar al poble, però com a l'església parroquial no cabia per l'abundància de retaules a totes les capelles, finalment els jurats van decidir deixar-lo a l'Ajuntament, on s'ha conservat sencer fins avui com una joia. Ara bé, el retaule es va salvar miraculosament, com el de Bernat Serra, a l'estiu de 1936. L'historiador Josep Montferrer Guardiola explica a la seva obra Vilafranca, una vila reial dels Ports, que el doctor Ángel Sánchez Gozalvo se'l va endur a Castelló, d'on va passar a la primavera de 1938 al castell de Figueres, per finalment fer cap a Ginebra, dipositat pel govern de la República en poder de la Societat de Nacions Unides. Una volta acabada la guerra i reconegudes les noves autoritats que sortiren, fou recuperat i passà a formar part de la col·lecció pictòrica del Museu del Prado. Per sort, al 1935, mossèn Milian l'havia perfectament inventariat a nom del bisbat de Tortosa i com la propietat estava clara, es va poder rescatar del poder madrileny, no sense serioses dificultats, perquè de cap manera ens el volien tornar. Si l'operació acaba bé, es deu a l'amistat que mossèn Milian tenia amb el director del Museu del Prado, Camón Aznar. Aquesta relació entre els dos il·lustres científics facilità soberanament la recuperació del retaule de Montoliu i el de Serra. Valentí Montoliu va néixer a Tarragona, possiblement al primer decenni del segle XV. Allí es va casar amb una tal Caterina, que era filla d'un mercader de la ciutat i d'Eulàlia Rossell, una dona originària de Sant Mateu. Així, el mestre apareix diverses vegades documentat en feines pictòriques a Tarragona, entre els anys 1433 i 1447. Montoliu va tindre 4 fills: Francesc, que va ser clergue, síndic i procurador del clergat de l'arxiprestal de Sant Mateu, i Lluís, Mateu i Joan,
que tots tres van ser pintors. Una data clau a la història d'aquest pintor, Valentí Montoliu, és el 13 de setembre de 1448. Montoliu va signar a Sant Mateu un contracte amb el mestre de l'Orde de Montesa, Gisbert de Montsoriu, per tal de pintar un retaule de l'Anunciació i dels sants Benet i Jordi per a la capella del seu palau. És a dir, Montoliu entra al País Valencià per la via del gran mecenatge. Valentí Montoliu va pintar retaules i altres obres per a localitats com Tarragona, Catí, Vilafranca, l'Iglesura del Cid, Alcalà de Xivert, La Mata, Morella, Xàtiva, Eivissa, etc. Segons Ximo Company, la seva pintura es va convertir en la més popular i preuada del Maestrat i dels ports. Va tenir un èxit sense precedents i la seva influència es va mantenir punyent fins la seva mort. Després, la baixa qualitat pictòrica dels seus fills, unida a l'abandó real de l'obrador de Sant Mateu, donaren un cop final a un tipus de pintura que va mantenir-se uniforme durant vora 30 anys. Una pintura que es fonamenta sobre la base del gòtic internacional de Martorell, però que també incorpora formes flamenques que evoquen obres de Reixac i d'Huguet, així com d'altres elements ben personals que mostren la idiosincràsia pròpia del món, de les creences i de tants avatars quotidians de la zona al segle XV. L'última notícia del pintor data del 25 de febrer de 1469 i ja no fa cap referència a contractes artístics. Per tant, tot fa pensar que prompte moriria, perquè ja no s'han trobat noves notícies documentals del mateix. Però avui només parlarem del retaule del nostre poble. El 13 d'abril de 1455, Montoliu contractà esta obra amb els jurats de Vilafranca, per 50 lliures de València, pagades en 3 terminis o terces, i destinat a l'ermita de la Mare de Déu de Llosà. El retaule havia de fer 15 pams d'alçada i 12 d'ample. Les condicions signades amb els jurats del poble són semblants a les d'altres retaules, és a dir, s'especifiquen els colors de la indumentària dels personatges representats, l'ús de l'or de Florí de Florència a les taules. Els comitents es comprometen a fer-se càrrec del trasllat del retaule fins a Vilafranca i de les despeses del pintor pel trasllat i l'estada. El retaule s'havia d'articular entorn d'una imatge de pedra de la Mare de Déu, protegida per una tuba o dosser, la qual, segons el contracte, és ja feta de pedra. En aquest mateix cos central i a la part superior, és a dir, a l'àtic, estan pintades les imatges de Jesucrist, la Verge i Sant Joan, que el pintor va voler representar a l'escena de la crucifixió. A la part esquerra del retaule, segons es mira, havia d'anar una taula amb les figures de Santa Maria Magdalena i Sant Onofre. Les capitulacions descriuen que la Magdalena vaja vestida de carmesí i de grana, mentre que Sant Onofre estiga tot despullat, però amb cabells i cinta d'heura. El pintor varia lleugerament la indumentària de Santa Maria Magdalena, afegint un element no previst, el capell, però la figura de Sant Onofre s'ajusta a la descripció, amb el cos recobert de pèl, el cenyidor de fulles d'heura, i d'acord amb el costum, la palmera i la font que el solen acompanyar a la seva vida eremita. A l'altra taula, la de la dreta mirant el retaule, estan Sant Abdó i Sant Senent. Aquests sants van vestits de drap d'or i de seda, brocat d'atzur fi d'Alemanya i carmesí. Sobre les invocacions de les taules laterals del primer cos hi ha pintades històries de la Verge, és a dir, els 7 goigs i la coronació. D'esquerra a dreta i de dalt a baix, cronològicament, trobem l'Anunciació, la Nativitat, l'Epifania o l'adoració dels Reis, la Resurrecció, l'Ascensió de Jesús al cel, Pentecosta o la vinguda de l'Esperit Sant, la dormició de la Verge i, per últim, la coronació.
Finalment, baix d'aquestes invocacions, a la predel·la, estan representades 4 històries i la Pietat al centre. La Magdalena sent elevada pels àngels sobre la terra. Sant Onofre enterrat pel seu deixeble Pafnunci. Els sants Abdó i Senén en el moment de ser llançats als lleons i en el moment de ser decapitats. Al guardapols, que es va perdre, s'havien de representar les figures de Sant Bernardí de Siena i de Sant Bartomeu, alternats amb escuts reials. En resum, aquesta obra de Valentí Montoliu mostra certa dependència de Bernat Martorell, però alhora un apropament a l'elegància huguetiana. Les figures són lleugerament desproporcionades, especialment pel que fa a les extremitats inferiors, amb rostres allargats, els ulls baixos, envoltats d'ombres i mentons arrodonits. Un detall característic del pintor són les mans, que representa doblegades de manera poc natural. Les indumentàries són riques i plenes de detalls. Teixits de brocat, folres d'ermini, sanefes i plecs treballats. Hi ha profusió àurica, amb relleus daurats a les sanefes, fermalls i nimbes. El fons és decorat amb un paisatge inversemblant, destinat a omplir el buit deixat per les figures. Pel que fa a aquestes, les principals resulten hieràtiques, mentre que les de la predel·la mostren una certa vivacitat. El retable de la Mare de Déu de Llosa que va pintar Valentí Montoliu bé mereix una visita. Si teniu l'oportunitat d'acostar-vos a l'obra, podreu conèixer la iconografia i cadascuna de les seues pintures i altres detalls i anècdotes que avui no us he contat.